La número 25 és la primera incursió de l'escriptor Bernat Navarro en la ficció. Amb esta novel·la, publicada per Cosetània, Navarro va guanyar el Premi Literari Sebastià Juan Arbó del 2023. La trama està ambientada durant la Primera Guerra Carlina a Tortosa, a la Tortosa del segle XIX, però Navarro ha dit que la número 25 és molt més que una novel·la històrica. A veure, és històrica, però no és exclusivament històrica. Val? A mi m'ho pregunta molta gent. La veritat és que em sabria molt de greu que es quedéssim només amb aquesta, per a mi, limitació de dir és una novel·la històrica. Perquè quan l'acabareu de llegir veureu que penso que és quelcom més. És una novel·la que té un caràcter híbrid, un caràcter mestís, pel que fa a l'estil, ja ho és, pel que fa al contingut, també ho és, i pel que fa a la intencionalitat de l'autor. Què vull dir amb això? La meva intenció no ha estat única i exclusivament relatar uns fets històrics que van tenir lloc a la Primera Guerra Carlina a Tortosa. La meva intenció és donar uns altres missatges subliminals que per mi estan per sobre, estan per damunt del que és la contesa, del que és la batalla o del que són els fets històrics en si. L'estructura de la novel·la està construïda a partir d'una sèrie de cartes de personatges reals. És a dir, narrada a través de la correspondència que mantenen diferents persones de la zona de Tortosa i de l'Horta de València. De fet, els carlins estan molt amoïnats per la vida privada de Josepa Salvador, una senyora de la noblesa valenciana del segle XVII, que va ser molt important en la història de Vinalesa, el poble natal de l'autor. Tenia molt clar que Vinalesa havia de sortir, sobretot per un motiu, perquè un dels personatges principals, que és la senyora feudal del poble, per mi té una potencialitat enorme a nivell literari. I en l'altra també tenia clar que volia que sortís Tortosa perquè sempre he pensat que des del punt de vista literari hi ha molt poca producció respecte al carlisme. Sí que ha hagut grans historiadors, ahir està Roc, ahir està Vinaixa, i hi ha més gent que l'ha estudiat, però literàriament pensava que quedava una mica coix la cosa. Navarro ha assenyalat que la seva és una novel·la filosòfica en què es reflexiona sobre la condició humana. L'autor també ha apuntat que un dels seus objectius ha sigut desmitificar la figura del general carlí Ramon Cabrera. Llavors, el carlisme del XIX està molt preocupat per una cosa que ha fet la senyora Salvador al segle XVII. Tanmateix, el que fa Cabrera al segle XIX, que és assassinar, que és ser un faldiller, que és portar quatre dones amb ell, que ser una persona una vida privada sembla ser, pel que diuen els documents, si més no qüestionable, això passa completament desapercebut, això no els preocupa, però sí que els preocupa el que ha fet una dona. Per què precisament aquesta dona? La senyora Josepa Salvador és la que dona origen a la nissaga del Salvador, que posteriorment seran els caps del carlisme a València. Este és el vincle, vincle real. Jo el vull contraposar a la figura de Josepa Salvador. El que t'he explicat abans. El que fa Cabrera no està en compte, el que fa aquella dona sí està en compte. Allò pot afectar la nostra reputació, el que fa Cabrera no passa res. Evidentment, és irònic i és crític, clar.